Xbox. I si seguiu el meu mètode, perdreu una miqueta de pes, però us aviso que quan us amputeu les extremitats us farà una miqueta de mal, eh? Més trucades? Hola, Rosita. M'agradaria fer una consulta sobre el futur. Soc l'actor protagonista de CSI i m'agradaria saber com acaba la sèrie. CSI? Oh, quina gran sèrie. Veurem què diuen les cartes, eh, carinyo? Mira, em surt la carta del grassonet de CSI, que és un que té nom de moto. No, aquest és en Harley i no sortia a CSI, sortia a Lost. I aquesta sèrie ja es va acabar. Ah, sí, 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 ja ho sabia, carinyo, eh? Al final de CSI... Mira, em diuen les cartes que l'actor protagonista el despatxaran de la sèrie per un escàndol de prostitució i consum d'alcohol. Et tornes a equivocar! Aquest és en Charlie Sheen, el protagonista de Dos Homes i Mig! A veure, escolta, no m'agrada gaire que em corregeixin, eh, carinyo? Ah, mira, ara sí, aquí al final de CSI. Al final, la Carrie es compra unes sabates boníssimes. Això és de Sexe a Nova York, i aquest no és el final de la sèrie, és el final de la majoria de capítols. Ai, no, perdona, ara ja ho tinc, ara sí. Em surt la carta del protagonista de CSI sagnant amb un tret al cap. Vaja, de manera que m'acabaran matant. I qui serà l'assassí? No, et mataràs tu mateix, després de saber el final infumable que els guionistes tenen previst per la sèrie. Vaja, sabia que els guionistes no sabrien tancar bé les trames. M'has dit que em fotria un tret al cap? Efectivament, carinyo. Oh, escolta, vaja, hem perdut el comunicant. Podem recuperar la trucadeta? Oh, ui, no, no, em diuen que la línia s'ha mort. Ah, no, perdó, s'ha mort el comunicant. Més trucades?